acabar, comptem amb la participació i les paraules de la Núria. Què ens queda per dir després d'haver explicat tantes coses d'aquests 20 anys, doncs els reptes de futur? I jo crec que, Núria, és el que tens ganes de fer. Sí. Moltes gràcies, Gemma, moltes gràcies a tots i totes. I ho faré breument, no patiu. Crec que avui és un dia molt especial i us l'agraeixo moltíssim, perquè crec que s'ha pogut anar entrellaçant les diverses intervencions, veient com d'alguna manera tot això té una lògica, no? Té una lògica i intentem treballar tant amb impulsar el dret a l'alimentació des de l'espai local fins a l'espai global, però en una visió també local global. Llavors, cada vegada més, i ho dèiem al principi, ho deia el president també, cada vegada s'estan impulsant més polítiques públiques per promoure el dret a l'alimentació. Jo crec que aquest és una mica el punt d'esperança, enmig de tots aquests contextos tan negatius de xifres i de macroxifres, el que s'estigui d'alguna manera posant més èmfasi en la importància de treballar per avançar amb estratègies alimentàries, amb nous models alimentaris saludables i sostenibles, i que això s'està produint d'alguna manera simultàniament pràcticament arreu, no? O arreu hi ha gent que està treballant des de l'àmbit local en plans estratègics i en polítiques alimentàries per demarcacions. Nosaltres el que pretenem fer és enfortir nous models alimentaris sostenibles com un repte global. Això ho hem anat dissenyant amb aquest procés d'avaluació, d'escolta, de protecció local-local, global-local, i també amb la línia, diguem-ne, d'assumir i corresponsabilitat i transformar els sistemes alimentaris en models més justos. Ho dèiem que ho volíem fer articulat amb 3 pilars que estan interconnectats. El primer seria una mica l'estratègia global, aquest arrelament al dret a l'alimentació per combatre directament les causes. El que estem veient, per exemple, al CREN, és que cada any atenem 300, 400 nens, però cada any tornem a atendre 300, 400 nens, etc. Això, evidentment, s'ha de fer, ho continuem fent, amb una atenció de 24 hores i és el que toca, però ens estem plantejant també com el CREN pot ser un motor que generi aquest acompanyament, aquestes xarxes d'empoderament amb les dones, això que ens comentava ara en Tijan, no? Com des de la pròpia comunitat es pot treballar també, per exemple, per temes com la transformació i conservació d'aliments que evitin que hi hagi un període que és la fam estacional, que és més o menys de maig al mes de novembre, i que és un període en què realment a les comunitats no hi ha aliments. Si no hi ha aliments, doncs es passa gana, i per tant, en el moment que hi ha la collita tothom ven, es fan la competència els uns als altres, per tant els preus cauen, i per tant l'única manera que això no continuï passant és generant també mecanismes de transformació alimentària al sud que permeti conservar els aliments i alhora vendre'ls també molt més al llarg de l'any. Les polítiques de generar cooperatives, generar aliances, amb aquelles dones que veiem amb la Maimuna, en concret el que es va impulsar és que també després l'Ajuntament comprés part d'aquella producció d'aliments transformats i servia per distribuir a les escoles del municipi per fer una alimentació al dia pels nens i nenes. I alhora les dones que transformaven els aliments tenien la collita en part assegurada, venuda, i per tant es feia un procés. Un segon pilar seria aquesta lluita aquí a Catalunya, no? Com combatre la vulnerabilitat i el malbaratament amb innovació social. Ho dèiem abans, es va començar amb molts pocs municipis, el Comparteix el Menjar era principalment Barcelona, comparteix el menjar, ara ja estem a més de 10 municipis,
i estem treballant també amb el que serien vincular-nos a espais agraris, en promoure també la formació per generar el relleu generacional i que joves, tant joves d'origen divers com joves autòctons, vegin que el primer sector també, o el sector alimentari, pot ser un espai de desenvolupar la seva professió. Això ho estem treballant, sobretot a la zona del Maresme, i volem treballar també amb tots aquests aspectes de formació, per exemple, amb una iniciativa que estem treballant a Castellbisbal, amb l'Institut de Formació Professional, que sigui també un espai per fer formació amb joves amb necessitats especials i que acabin gestionant la pròpia cantina del centre i això sigui també un motor d'inclusivitat, no? I això vinculat amb espais agraris, com el de Montserrat, etc. Tot això ho estem treballant perquè d'alguna manera pensem que aquesta visió d'estratègia territorial vinculat a l'alimentació té com a objectiu la igualtat d'oportunitats i generar d'alguna manera una societat molt més resilient i un entorn, diguem-ne, en què l'alimentació sigui també una palanca d'autonomia i una palanca de noves oportunitats per a tothom. Per tant, la nostra estratègia 25-30 seria una mica els propòsits enfortir i transformar models alimentaris més resilients, tant en lo local com en lo global, generar oportunitats sobretot a les dones i als joves i en definitiva impulsar tot aquest sistema d'aliances entre tota aquesta xarxa d'entitats que hi sou moltes i de persones i també d'administracions. Hi ha una persona a l'Ajuntament de Barcelona que també està aquí entre el públic, com la Maria Tarafa, hi ha la Mercè Sánchez, que és també osteòpata, que també s'ha implicat en l'acompanyament de les dones d'origen divers del Maresme, hi ha la Núria Borrull, que amb els seus dibuixos ens ha treballat moltíssim per fer tot això molt més dinàmic i persones com per exemple el Conreu Sereny, que fan un treball específic de promoure conreus de proximitats, ecològics i d'obrir-ho a la ciutat, en concret tot l'espai del que seria el Barcelonès Nord. Amb tot això nosaltres hi estem implicats i tenim, per sort, el suport d'algunes administracions i ara agraïm-vos moltíssim la presència de tots vosaltres. També us convidem a fer un recorregut per l'exposició i amb un pica-pica final en què podrem compartir també aquesta coneixença mútua. Molts formeu part també d'aquesta família que hem anat construint i és bo que també entre vosaltres us conegueu perquè som una família que estem treballant colze a colze molts dies. Gràcies.